Després d'un dia intens ahir, ací, a la 41a edició de Fitur en IFEMA, avui arrenquem un nou programa especial a la Fira Internacional de Turisme, ací, a Madrid. Coneixerem molts municipis de la Safor, Gandia, Oliva, Xeraco, La Font, e intentarem buscar quina és la millor oferta turística de tots aquests municipis, ací, a Fitur. Però abans de començar amb tot això, ahir no va acabar tot quan li ho van contar. Van haver més actes. I és que Fitur és molt més que IFEMA. Des de l'Ajuntament de Gandia van voler organitzar una presentació d'un dels grans projectes que van tindre lloc estos pròxims mesos a la capital de la Safor. Es tracta de Gandia Hub. És una nova idea, un nou projecte per a intentar portar al màxim teletreballadors, tot el talent de tot el país i també de l'estranger a Gandia per a unes estàncies curtes. Si vos sembla, anem al Fòrum Barceló, al centre de Madrid, per a conèixer aquesta iniciativa de la mà dels protagonistes. Acabamos de presentar el proyecto Gandia Hub. El proyecto Gandia Hub está dentro del proyecto de la Capitalidad Mundial del Diseño de Valencia 2022 y pretende ser ese proyecto satélite en el cual la capitalidad trabaje el turismo profesional. Gandia es una ciudad que históricamente hemos sido un destino vacacional social y ahora lo que queremos es entrar en este segmento de mercado del teletrabajo. En definitiva, ahora con la pandemia se han redescubierto unas nuevas fórmulas para trabajar en las que se puede trabajar desde cualquier sitio y estar conectado con el mundo. Gandia es una ciudad preciosa y que aporta una grandísima calidad de vida para sus ciudadanos y la gente que la habita. Qué bien sería hacer compatible para esos trabajadores que viven en grandes capitales, que tienen que coger el coche para todo, que incluso para desplazarse a su lugar de trabajo pierden una hora yendo, una hora viniendo. Qué bien sería para ellos ofertar ya un paquete que esté trabajado y por tanto una acción conjunta, el sector, la ciudad, la capitalidad, que haga fácil precisamente que esas estancias turísticas por términos medios de 2 meses, 3 meses, en nuestra ciudad y hacer compatible en definitiva el teletrabajo con el disfrute de nuestra ciudad. Y además es una oportunidad también para generar esos intercambios de conocimiento, de talento, diseñadores de todo y de la vida, ¿no?, que pasarían por nuestra ciudad y que también de la mano de la Universidad Politécnica, del campus de Gandía, de la mano de nuestro hospital, que también el hospital también es un generador de reuniones, de convenciones, de intercambios, pues podemos dar también una nueva oportunidad turística a nuestra ciudad. Sabéis que dentro del plan de turismo, plan estratégico de turismo inteligente, estaba entrar en nuevos mercados. Este sería un nuevo mercado para nosotros, un segmento que ha crecido muchísimo en el último año porque la realidad se ha impuesto, la realidad del teletrabajo, los trabajadores remotos, y por tanto ese sería un mercado nuevo
al que tendríamos que adaptarnos, y por tanto esto necesita, claro, de la implicación del sector turístico, pero yo estoy segura que lo vamos a hacer posible, porque el sector turístico de nuestra ciudad ha sido siempre un sector luchador, valiente, emprendedor, perseverante, y en un momento de crisis a veces hay también que buscar fórmulas novedosas, innovadoras, y esta sería una. Por tanto, hoy hacemos esta presentación, que es una pretensión de la ciudad de Gandía convertirse en un destino turístico profesional, y de la mano de la capitalidad creemos que lo podemos hacer posible. Así que ojalá hoy estemos sembrando una semilla muy fructífera para nuestra ciudad y que haga que tengamos esa nueva oportunidad turística, pero también ese intercambio de profesionales, de conocimiento, de talento, que al final enriquece la sociedad en general y haría de Gandía una ciudad mejor y una ciudad situada en el mapa del diseño y de la creación en el mundo. Uno de los retos y los cometidos de la Capital Mundial de Diseño Valencia 2022 es introducir el concepto del diseño en absolutamente todas sus vertientes en los proyectos que pueden desarrollar los municipios y las ciudades. Gandía es maravillosa a nivel infraestructuras, llevan ya años trabajando un sector de turismo profesional, y con este proyecto está más que demostrado que el diseño puede mejorar, puede aportar su granito de arena para igual influir en alguna estrategia y unir otra vez a los ciudadanos junto con un sector profesional de turismo joven y atraer estos talentos a lo que queremos en nuestra comunidad. Gandía Hub es un proyecto que se basa en la atracción de talento a Gandía. La situación post-COVID genera un cambio de prioridades y unas nuevas necesidades. Y lo que hemos diseñado es un sistema a través del cual generamos toda la infraestructura necesaria para ser atractivos para la gente que puede teletrabajar en todo el mundo y hacer estancias temporales en Gandía. De esa manera nutrimos a la gente local de Gandía con conocimiento de la gente que viene a trabajar de todo el mundo. Com no podia ser diferent, com no podia ser d'una altra forma, així a Fitur, a la Fira Internacional de Turisme, en IFEMA, en Madrid, hi ha un dels grans protagonistes en el stand, en el pavelló de la Comunitat Valenciana, com és la ciutat de Gandia. No podia ser d'una altra forma, i encapçalat, evidentment, per l'alcaldessa Diana Morant. Molt bona vesprada, Diana. Bona vesprada i que alegria tornar a una fira de Fitur i que ens trobem així de nou, Gandia, amb la resta del món, no? Un any més, encara que d'una forma un poc diferent, unes dates que no són les habituals, però un any més es fa Fitur i no podia faltar Gandia, evidentment, no? Bueno, és una bona notícia que se celebre Fitur, significa que algo està canviant. Efectivament, la situació epidemiològica està millorant, sobretot per la vacunació, no?, que ja està arribant a grans majories de població. I, bueno, i sobretot en la Comunitat Valenciana, que som la regió d'Europa amb una incidència acumulada més baixa. En definitiva, jo crec que estem en un moment molt bo per a que siga l'antesala d'un estiu que esperem que ja siga un estiu que ens permeta reactivar l'activitat turística, la mobilitat de les persones i aquesta indústria que és la indústria de la felicitat. Sí, és la veritat. Què seria Gandia sense el turisme? I a l'inversa, què seria el turisme sense una ciutat, una platja, una cultura com és Gandia, no? Gandia ja fa molt de temps que ha entès que té en el turisme un aliat de desenvolupament. El que passa és que hem anat reflexionant en distintes etapes cap a on havia de caminar aquest turisme per a fer millor també la ciutat de Gandia. A nosaltres ens agrada dir sempre que una bona ciutat per a fer turisme ha de ser una bona ciutat per a viure, que aporti qualitat de vida, que aporti igualtat, que lluite contra la precarietat laboral i, per tant, lluite per la professionalització, per la qualitat turística. En definitiva, són coses que al final són beneficioses per al turista, però sobretot són beneficioses per a la societat de Gandia, que és la que viu del sector turístic. I en aquest sentit, pues, ja fa molt de temps que aquesta reflexió ampliada entre l'Ajuntament, el sector turístic,
va encaminada al que creguem que són les línies estratègiques, no? La qualitat, ho sabeu, fa molt de temps que estem treballant en qualitat i som de les ciutats que més qualitat ofereix. La seguretat, com no, sempre la gent busca espais segurs, ara en pandèmia també. L'any passat vam tindre aquesta certificació com a platja segura, tornem a tindre la certificació de bandera blava, per tant, qualitat i seguretat garantitzades en la platja de Gandia. I ara també tenim clar que el futur o serà sostenible o no hi haurà futur. No hi haurà perquè no podem carregar-nos el planeta. I nosaltres que vivim d'espais naturals, com la nostra platja, que hem d'entendre que això no és un escenari de ficció, és un espai natural i viu, l'hem de preservar, l'hem de protegir, l'hem de cuidar i sols d'aquesta manera podrem seguir gaudint-lo i disfrutant-lo. En aquest sentit, doncs, portem molts projectes concrets per a fer que la nostra platja sigui un referent de sostenibilitat. Ja la platja de Gandia està declarada una platja lliure de fums, per tant, evitem que se fume en la platja, però sobretot el que evitem és que acabe la colilla en l'arena, que després tarda dècades i dècades en ser degradada, no? I ser absorbida per la natura. Per tant, anem llevant de les nostres platges aquest tipus de residus. També aquest concurs d'idees amb el Col·legi d'Arquitectes que hem tret per a dissenyar el xiringuito sostenible, el xiringuito del futur, perquè són instal·lacions que queden en l'arena, que treballen en l'arena, que fan la seva activitat comercial i professional en l'arena, però tenen que cuidar l'arena, per tant, tenen que eliminar els plàstics, tenen que fer un ús responsable de l'aigua, etcètera, etcètera, i per tant els xiringuitos en si també tenen que ser un gran emblema de sostenibilitat. El tall al trànsit, que el conegueu de l'any passat ja, del passeig marítim, per a eliminar també els fums contaminants de l'espai emblemàtic de la platja, i el pla de sostenibilitat turística que va ser aprovada per el Ministeri de Turisme i que supondrà una inversió de 3 milions d'euros en Gandia. Per tant, com veieu, ens creguem la sostenibilitat i la practiquem. A més, hi ha diverses cosetes, no? De tot el que ens has comentat, d'aquests projectes que esteu fent per augmentar la sostenibilitat de la platja de Gandia. Jo crec que hi ha diverses cosetes molt a destacar. A mi em crida molt l'atenció, en positiu, he de dir, sobretot el tema dels xiringuitos sostenibles. No? Jo m'imagino com arribaria aquest projecte al Col·legi d'Arquitectes de dir, ostres, com estan apostant per la sostenibilitat en Gandia, després de possiblement haver hagut anys anteriors, en altres èpoques, més complicacions, estan apostant i estan tirant. No sé quina és la reacció que va haver per part dels arquitectes, del Col·legi d'Arquitectes, quan arriben esta proposta o este projecte. L'acollida ha sigut magnífica. De fet, s'han presentat 29 projectes. Després va haver un jurat que ha decidit i esta vesprada se desvelarà quins han sigut els tres xiringuitos o les tres possibilitats seleccionades. I, en definitiva, ha tingut una gran acollida perquè hem permès que la societat i sobretot els experts, arquitectes, pensaren en les infraestructures que eren idònies per a un espai natural com són les platges, no? Jo crec que és una iniciativa única a tot el territori espanyol que segurament serà replicada en altres platges perquè els nostres xiringuitos probablement seran els més sostenibles i després la gent ens mirarà a nosaltres per a veure com s'ha fet. Ha sigut una oportunitat també per a la creativitat, per al disseny i en definitiva també una oportunitat per als grans professionals que tenim a la nostra terra, no? I així és com s'avança sempre de la mà de la societat. No té ningú sentit que un ajuntament es tanqui en un despatx i comença a dibuixar la ciutat que li agradaria a ell sense incorporar el pensament i el desig real de la ciutadania. En aquest sentit, hem compartit, hem obert la reflexió als experts. Hi ha 29 propostes, s'han presentat sobretot gent jove de tota Espanya, per això, com tu dius, Marc, jo crec que traspassa els límits de Gandia. Tota Espanya i el sector professional, l'arquitectura de tota Espanya, està mirant Gandia, està mirant la platja. I en aquest sentit pues, també ens sentim molt orgullosos de liderar en aquest sentit la sostenibilitat de les platges. A més, bueno, ahir ho vam comentar en diverses ocasions, jo crec que tampoc cal redundar en el tema, no? Però aquestes inversions
que s'han fet durant la pandèmia, tan necessàries per al turisme. A mi em crida l'atenció sobretot una, o voldria mencionar sobretot una, no? És la renovació de la primera línia de la platja, que entre altres coses estic segur que és un dels motius per a que siguem eixida, per posar un exemple, d'una de les etapes de la Volta a Espanya, no? Que, o per exemple que la 10K nocturna, que es farà ara en juny, puga tindre l'eixida en primera línia i damunt els corredors estiguen més contents perquè ja no tenen les voreres, perquè pot ser una carrera més ràpida, més bonica, més atractiva per al corredor i també per al turista. No? Eixes inversions van també encaminades a poder portar projectes com estos. Mireu, s'acaba d'aprovar una llei del clima, que ens obliga a totes les ciutats de més de 50.000 habitants a anar incorporant espais sense fums i en restriccions al tràfic. Per tant, per llei, hi ha una llei marcada per Europa, però una llei ja aprovada en el Congrés dels Diputats, a més amb una amplíssima majoria, teníem que anar pensant quins espais anàvem a lliurar de fums. I els espais que s'han de lliurar de fums són els espais més emblemàtics, allà on la gent vol anar, a caminar, a gaudir. També, a més, en la pandèmia es demostrava que cada vegada feia més falta espais amplis on poder mantenir la distància i on fer compatible la vida del peató que vol moure's, però també aquesta vida econòmica que se fa també en els nostres carrers, no? Les tauletes de les heladeries, dels nostres restaurants, fins i tot alguna vegada alguna botiga que pot traure alguna cosa. En definitiva, l'espai s'havia de repensar. La Morada va aparèixer l'any passat, és un projecte viu, sempre ho dic. La Morada anirà incorporant carrers, però anirà també estudiant el moment i les necessitats de cada moment. Però la Morada necessitava una actuació urbanística que la consolidara, no? I en aquest sentit, aprofitant també unes ajudes de la Dana, la Glòria, etc., pues hem renovat el passeig marítim i li hem donat un tractament un poc com el passeig de les Germanies, que és calçada única, de manera que aquell trànsit que sí que té que passar de veïns i de càrrega i descàrrega i el trànsit que encara està permès passa per aquesta calçada única, però el vianant té tota una plataforma que ha guanyat per al seu esplai, no? I també l'hostaleria. Això és el futur i nosaltres estem adelantant-nos a un futur que té que arribar. Ja per acabar, que bé i que bo és poder vindre a Gandia a treballar, no? Bueno, Gandia és una ciutat preciosa en la que viure. Els gandians ho sabem. Gandia és una ciutat preciosa per a fer turisme. Som una de les favorites i, a més, la gent que ve sempre repeteix. Per què no fem el mix? Per a que el turista no vinga sols en vacacions, per a que puga viure durant una temporada en la nostra ciutat i fer aquest turisme laboral, aquest turisme professional. Hi ha molta gent que són nòmades digitals, que ara mateix que s'ha implantat el teletreball no necessiten anar a una oficina. Les capitals, ja ho sabem, no? Perquè ha transcendit que la gent està venent o abandonant els pisos en els centres de les ciutats i estan anant al camp. Pues el que volem és que Gandia aprofiti aquesta oportunitat, aquesta nova manera de viure de les persones i oferisca aquest turisme professional. De manera que creadors, gent amb talent, que a més vulgui vindre a inspirar-se, que vulgui també compartir amb la Universitat Politècnica a través de ponències, coneixement, pues que tota aquesta gent faci aquest exercici de confluència i, per tant, que Gandia aprofita també aquesta oportunitat que existeix ara i active el turisme professional. Exacte. Bueno, doncs, Diana Morán, l'alcaldessa de Gandia, mil gràcies per estar amb nosaltres i a seguir gaudint de Fitur uns dies més, no? A vosaltres, sí, així hem vingut a treballar. És una fira distinta, però molt productiva. Bueno, doncs moltíssimes gràcies. Ja han sentit a l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán, amb molts projectes que estan fent-se estos dies així a Fitur. I d'un gran projecte de futur a la ciutat de Gandia a un altre centrant-nos en la sostenibilitat. I és que la gran roda de premsa del dia d'avui és on es desvelarà quin serà el xiringuito premiat en aquell concurs d'idees de xiringuitos sostenibles per al futur de la platja de Gandia. Vicent Mascarell, regidor de Turisme, i Alicia Izquierdo, regidora de Medi Ambient, ens desvelen qui ha sigut el xiringuito guanyador. Turismo y sostenibilidad son palabras que sin duda van a quedar unidas en el presente y en un futuro.
Yo suelo apuntar que el turismo o será sostenible o no será. En un mundo globalizado, cada vez más competitivo, debemos de cuidar nuestros recursos naturales y sin duda la playa es uno de ellos. Hoy venimos a presentar una propuesta innovadora que de alguna forma viene a resumir lo que queremos que sea nuestro producto turístico, donde sostenibilidad, innovación y nuevas ideas hacen un producto diferente. Y además lo hacemos en el espacio más vital, más preciado por nosotros, como es la arena, la playa de Gandía. Los chiringuitos, un símbolo en sí de toda playa, de todo producto turístico de nuestras playas de España, están incorporados en nuestra imagen como ciudad y como playa de Gandía. Y pensábamos que debíamos avanzar en impregnar esta edificación y infraestructura de las esencias de la sostenibilidad. Ha sido una iniciativa que hemos impulsado junto al Colegio de Arquitectos de la Comunidad Valenciana y que persigue de alguna forma que las construcciones de los próximos años que se instalen y que van a estar ligadas a la imagen de nuestra ciudad en los próximos 10 años se construyan, se piensen y se gestionen en criterios de sostenibilidad. Han sido 28 propuestas que vamos a ir viendo pasar en bucle ahora, si nos lo permite la tecnología, ¿vale? Y que engloban desde el material, la gestión, la energía, busca que sean autosuficientes, pero también buscan que se integren en el paisaje. Realmente han sido 29 propuestas de jóvenes arquitectos de toda España, de las cuales tenemos que extraer muy buenas conclusiones y hemos tenido o ha tenido que elegir al jurado, un jurado integrado por expertos y profesionales del sector turístico, del sector de la arquitectura y del medio ambiente, pero nos han aportado muy buenas ideas. Sin duda yo creo que en un futuro va a salir un gran proyecto. En cualquier caso, mi compañera y concejal hablará también de quiénes han sido finalmente los ganadores o los finalistas ganadores y también en base a qué criterios se ha escogido a los mismos. Pero, Alicia. Bé, bon dia a totes i a tots. La veritat és que la sostenibilitat és un concepte transversal que el govern de la ciutat vol portar en totes les polítiques que realitza a tots els departaments i a totes les accions que fa. Com no podia ser d'una altra manera, jo ja fa molt de temps que agraeix que el Departament de Turisme, amb qui hem fet molta lliga, tant des de patrimoni cultural i patrimoni natural, perquè pensem que les nostres infraestructures i els nostres valors són un potencial turístic per a la ciutat i l'estem lligant i treballant d'una manera molt, molt de grup, molt cooperativa, està donant molt bons resultats i agraïm que també s'haguera pensat aquesta iniciativa i que s'haguera ajuntat a aquest concepte. L'alcaldessa, ahir en el primer acte, recordava com ha sigut important per a la ciutat el fet de ser de les dues ciutats valencianes que havíem rebut aquesta subvenció, aquesta ajuda de l'estratègia de turisme sostenible i per tant nosaltres ja estem com superimpregnats conceptualment i ja anem en aquella idea. Les fotografies que esteu veient ací darrere són efectivament els projectes que ha presentat. Ha sigut un concurs d'èxit perquè esperàvem que se presentara gent, però jo personalment no tanta gent, fins i tot el jurat estava sorprès. I és que si pensem que aquestes noves generacions, i aprofitem que tenim els companys de València, capital del disseny, que estaven ací, aquestes noves generacions això se ho creuen molt, és a dir, aquests projectes ja que són d'innovació, de futur, de respostes a necessitats, que vosaltres explicàveu ahir, ha donat molt bon resultat, i ací teniu un exemple. Però efectivament, al final el que hem fet ha sigut dos accèssits i un guanyador i un premi d'honor. Si voleu, passem així ràpidament i no ho faig més llarg i vos els anomenem. En este primer que volem presentar-vos és la menció d'honor. Este projecte es diu Parpalló. Bueno, en veritat el que es va valorar el jurat, perquè és un projecte que com podeu veure una mica estrany visualment, però preciós en quant a concepció estètica i en quant a integració de paisatge, tècnicament van considerar que no era molt viable, però pensem que l'explosió de creativitat que havia portat a concebre un xiringuito en una zona dunar, que quan tu arribares a l'espai natural no vegueres l'estructura, sinó que estigueres com clavat dins de l'arena mentre estaves, i els materials que havien presentat i també les propostes d'eficiència energètica
era molt, molt bonic i bueno, també per aquest atreviment, perquè si no n'hi ha atreviment en el disseny, tampoc no anem avançant, s'havia volgut donar a aquest projecte del xiringuito Parpalló, que així li havien dit, la menció d'honor. Crec que portava una planimetria adjunta en la que es podia observar aquest conjunt. La veritat és que és un projecte pensat per a una platja dunar i nosaltres en veritat estem pensant en uns xiringuitos per a la platja nord de Gandia, que justament no és una platja dunar. I per això pensàvem que no era aplicable, però sí era molt bonica la idea que s'havia presentat. Anem, si voleu, al segon accèssit que s'ha fet, un xiringuito que porta per nom Contingències. És un nom així, bueno, Josep Torres Salord ha sigut qui ha presentat. Bueno, la veritat és que, a banda que complia tots els criteris, lògicament, del concurs, ens agradava molt el concepte d'imatge unitària a l'edifici que s'havia donat. De vegades ara anem a la platja i veiem el xiringuito, el bany, les sombrilles, les cadires, i este realment compactava molt, era molt horitzontal i, per tant, la visió que es tenia també de l'horitzó de la mar era molt bonic. La senzillesa des del punt de vista conceptual i que realment la construcció tenia fins i tot un pressupost econòmic molt ajustat perquè este projecte feia una proposta econòmica va portar a ser seleccionat com a segon premi, per dir-ho així. Bueno, tercer premi perquè és el segon accèssit. El primer accèssit és un projecte que s'ha anomenat o presentava l'equip com a Albatros. I realment este projecte és molt bonic perquè l'havia presentat un equip tant de professionals com d'estudiants d'arquitectura. Este no, este és el guanyador, l'anterior. I bueno, en veritat el que s'havia valorat arquitectònicament sobretot era el sistema modular que hi havia, que donava moltes solucions a diferents problemes d'orientació, de dimensions, de ritmes en estructura. I bueno, va ser valorat realment com una cosa molt possibilista i molt pràctica per a la platja. I si voleu anem al guanyador, que és un poc el que estàvem pensant, que és el Pellis, que sí que ha aparegut així, que és la proposta guanyadora. Bueno, la veritat és que este xiringuito, el que més ens agradava, ja, perquè de vegades si parles de dissenys entraríem en una dimensió de gustos que podríem estar discutint molt, però és un espai flexible, multifuncional i sobretot el més important va en la línia total de la filosofia que el govern de Gandia portava també a esta fira i que vol treballar, que és un xiringuito per a tot l'any, no sols per a l'estiu. És un xiringuito pensat per a l'estiu i per a l'hivern. Materials lleugers, uns acabats exteriors que afavorien la integració total en l'entorn, el color que es tria, dels pocs projectes que presentaven també una adaptació de l'entorn de zona verda, unes dunes al voltant que tu des del passeig marítim veuries com una mena de duna amb la seva vegetació autòctona i una línia molt fina, però el xiringuito ja estaria un poc en la banda de darrere, per tant tenia també una integració des del punt de vista de la vegetació molt, molt interessant. Com ja el veieu així, a banda, és que a nivell tecnològic presentaven panells fotovoltaics, una manera també de un procés d'evapotranspiració en sistema de doble capa que se va com regulant la temperatura interna i després que tot se pot obrir, tot se pot tancar i aleshores pots jugar perfectament en les corrents d'aire natural, és a dir, que aprofita fins i tot els vents propis que tenim i el sol conforme el vas tancant. Quan arriba l'hivern es pot tancar totalment i es converteix com en una mena de sala multifuncional en la zona de la platja, en la que podríem fer servir també per fer la resta d'activitats. Per tant, bueno, moltes gràcies al jurat, jo sé que tu estaves en el jurat, perquè jo crec que s'ha valorat molt positivament i ara queda esperar a poder fer realitat les propostes o pensar-les o adaptar-les. És un concurs d'idees i per tant no vol dir, perquè sé que igual aquesta pregunta està en l'aire, si anem a fer este xiringuito ja i l'anem a posar en la platja. Això és un concurs d'idees totalment adaptables, també a la realitat i a la necessitat, però sí, jo crec que l'esperit que tenim és que acabi materialitzant-se en una realitat i que Gandia tinga un distintiu més molt original, sostenible, innovador i de futur en la seva platja, que quan la gent arribi pues, veja una cosa diferent que ens identifiqui i que ens diferenciï de la resta de destins. Així que, bueno, esperem que vos hagi agradat i una coseta més a aportar valor al destí turístic de Gandia.
Doncs ho acabem de veure, acabem d'eixir d'esta roda de premsa que ha donat l'Ajuntament de Gandia sobre els xiringuitos sostenibles. Ja sabem qui és el guanyador i volem parlar amb la regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament de Gandia perquè ens conte lo feliç i contenta que està d'haver dit qui ha guanyat aquest xiringuito sostenible. És que donar premis és molt únic, no? Perquè reconeixes una faena feta, no sols pel fet un poc així festiu, però estem contents. Ho vam presentar fa uns mesos, ha sigut un èxit de participació, 29 projectes presentats, gràcies al Col·legi d'Arquitectes de València per haver impulsat també aquest concurs d'idees, que és el que presentàvem, i aprofitar Fitur ja que veníem, perquè just la setmana passada el jurat ja havia deliberat i era un lloc magnífic per presentar aquesta proposta de xiringuitos sostenibles. 29 projectes, sobretot, d'arquitectes joves, algun inclús estudiant, comentàvem. Bueno, això dona també sensació de que hi ha futur, no?, així a la Comunitat Valenciana. N'hi ha futur, però bueno, són projectes de tota Espanya, no exclusivament de... Ho impulsàvem des de València, això sí. Però sí, el talent està ahí i la veritat és que era un projecte amb una sensibilitat diferent, perquè se valorava molt de criteri de sostenibilitat, o sigui, bueno, que foren autosuficients energèticament, o com anaven a gestionar l'aigua que sobrava, o fins i tot la capacitat d'adaptació a l'entorn, el respecte també visual o de soroll, que tinguin aquestes condicions, i ens donem compte que sí que aquestes generacions de joves, en aquest cas arquitectes, ja estan molt mentalitzats d'aquest futur. De que això que el canvi climàtic va en sèrio i que ja s'han de donar solucions que vagin pensant efectivament en aquestes condicions mediambientals. No sé si ha sigut una sorpresa, precisament aquesta part que contaves, no? Que tant de jove, tanta gent jove, estigui tan conscienciada i buscant un bé comú, ja no sols per a ells, sinó per a tot el món. Pues és que és una realitat, eh? Jo confio moltíssim en les generacions joves, no és que tu i jo siguem molt majors, però mira, ja no mos diuen joves, ja ho han d'assumir. Però sí, jo recordo de vegades el fet de, igual quan jo vaig començar a reciclar o quan ens parlàvem del reciclatge, nosaltres ja érem més majorets. Els nostres fills, per exemple, que són molt xicotets, per això ells és el dia a dia, ja és la seva vida, s'entenen aquests paràmetres. Per tant, és normal que aquest nou canvi de paradigma, de pensament conceptual d'aquest món, del que no n'hi ha planeta B, que el futur ha de ser sostenible, ho deia el regidor de Turisme en la presentació, el turisme o serà sostenible o no serà, perquè els espais tenen també una limitació de càrrega, perquè ara estem parlant de xiringuitos en la platja i estem pensant en una vessant lúdica, divertida, d'anar a fer-se un refresc, però estem parlant d'un ecosistema natural. La platja també és arena i és mar, i tot el que fem allí repercuteix també en el mateix ecosistema, per exemple, no utilitzar plàstics. Fins i tot molts projectes ja parlaven de quin tipus de papereres anaven a ficar o quin tipus de material anaven a utilitzar en els gots. O sigui que ja estem pensant fins a aquests materials que no vagin a fer mal a l'entorn natural en què es troben. I sí, jo la veritat és que crec que és una línia que cada vegada és més evident i sobretot Gandia sabeu que tenim una aposta ferma perquè hem sigut dels dos municipis valencians que vam rebre aquesta subvenció de l'estratègia per al turisme sostenible. Bueno, és la línia que hem encetat i que seguim. No sé si, m'imagino que dir dates és complicat, però més o menys quins períodes ens posem per a poder veure una mena de xiringuito sostenible en la platja de Gandia? Bueno, com ben dit en la presentació, això era un concurs d'idees, però nosaltres sí volíem fer el pas de que es farà realitat. I per tant, la proposta guanyadora sí que és cert que tal com està plantejada excedeix un poc el perímetre de possibilitat, però bueno, no té cap problema perquè la pots mig modificar perquè s'adapti a la legalitat i al que també costes va permetre instal·lar o no. Però aquesta és la idea, que poder-ne construir un, poder fer la seva instal·lació i ara també hi ha una concessió en els xiringuitos actuals que lògicament ni l'anem a tallar ni anem a molestar perquè el que nosaltres volem en aquest moment és que els nostres empresaris i els nostres hostalers puguen treballar en un moment de crisi tan important, per tant que no patisquen, que no estem parlant de desmuntar res, però sí estem parlant que a l'estiu que ve sí voldríem tindre un construït i instal·lat per veure si funciona, per anar fent la prova i posteriorment donar aquest pas de canviar aquesta imatge que tenim de la zona de l'arena instal·lant una infraestructura pues, molt més sostenible, més adaptada a l'entorn, més de futur, més en la línia del que Europa està demanant amb els objectius 2030
i que siga una realitat, també és un element identificatiu de la platja de Gandia, perquè també estem parlant de disseny i estem parlant també d'altres qüestions. Pues esperem l'any que ve poder estar en eixe xiringuit pilot, podríem dir, no? Xiringuit pilot a la platja de Gandia, si no, pues quan siga, el que és segur és que podrem gaudir d'una forma sostenible de la platja. Avui, jo crec que en este Fitur la paraula sostenible és la que més s'ha repetit, però amb orgull. En els objectius ODS, els mitjans també, que vol bé que tots hi hagi molt posats, perquè efectivament és una marca d'identitat que nosaltres volem treballar, no sols en la vessant turística, que és la que venim a presentar, sinó en totes les polítiques que el govern de la ciutat està fent. Pues Alicia Izquierdo, regidora, en este cas de Medi Ambient, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Bueno, i a seguir gaudint de tota l'oferta que tenim a Sinfitur, que no s'acaba mai, sembla. No s'acaba mai, però estem tranquils, veritat, este Fitur està sent molt tranquil, la veritat. Pues moltes gràcies. A veure si ens podem fer una cerveseta o un refresc en el Xiringuito Sostenible pròximament. Seguim amb més declaracions i amb més professionals del turisme. Tan important com l'oferta turística promoguda des del consistori és que l'empresa privada també aposte per la platja de Gandia. D'ahí que la cadena hotelera Senator acabi d'obrir el seu primer hotel de 4 estrelles superior, com ens ho conten ara mateix l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant, i Daniel Rossell, director comercial i CEO de la cadena hotelera Senator. Una de las grandes noticias que tiene Gandía este año y que por supuesto presentamos aquí en Fitur es la apertura de ese hotel de 4 estrellas superior de la cadena Senator en nuestra ciudad. Además, el hotel abrió el día 14, por tanto la semana pasada, ha vivido ya su primer fin de semana en Gandía y ahora el CEO de la cadena nos contará cómo ha funcionado. Pero hemos aprovechado también este encuentro que hemos hecho aquí en Fitur para cruzar las presentaciones con el presidente de los hoteles de Gandía, con el representante de Stisafor, también con la directora del Palau Ducal. Y en definitiva le hemos contado a Senator que llega a una ciudad que trabaja el turismo de manera coordinada, de manera cooperativa, que trabajamos en esos proyectos de calidad de destino como es el proyecto de SICTED, y que en definitiva el asociacionismo es el que nos ha llevado a donde estamos ahora, a un modelo turístico cohesionado, consensuado, debatido, pensado, vivo y que cada día pues, hace frente a las adversidades. De hecho, el año pasado, en plena pandemia, el sector lo que hizo fue trabajar, trabajar y trabajar para convertir Gandía en la ciudad más segura del mundo. Estoy segura de que teníamos la playa más segura del mundo. Y luego eso tuvo unos buenos frutos. Yo espero que este verano ese trabajo vuelva a lucir y que por tanto haya una buena temporada de verano. Pero sobre todo la bienvenida a Senator es la bienvenida a un aliado perfecto para nuestra ciudad que ha aportado una ampliación de la oferta, pero dentro de la oferta de calidad, con servicios y dotaciones que aún están rematando, pero que son de altísimo nivel y que por tanto también sitúan a Gandía en la vanguardia y en el liderazgo de esas políticas turísticas de calidad. Pero además Senator ha venido también con el convencimiento de que se puede trabajar en Gandía todo el año, ¿no? Entonces ese eslogan que traímos nosotros este año de que Gandía, es Gandía todo el verano, pues es Gandía todo el verano también gracias a Senator, así que satisfacción total por haberle dado la bienvenida a este hotel en nuestra playa, que sabemos que será uno de los hoteles de referencia y que nos convertirá seguro en un mejor destino turístico. O sea, yo como siempre digo, estamos plenamente encantados con Gandía. Nosotros tenemos 42 establecimientos hoteleros en toda España, pero le damos públicamente las gracias a Fernando Guillem, que es el propietario del hotel, por haber confiado en nosotros para la gestión de este magnífico hotel en Gandía. Y estamos encantados con Gandía, tanto con el sector privado como con el sector público. O sea, yo creo que encontrar un destino con una sinergia tan buena como se ve y se respira en Gandía no es nada sencillo. Y lo digo por la experiencia que nos da el estar en otros muchos destinos de España. Y bueno, pues darle la enhorabuena tanto a Diana y a todo su equipo por ello, como a la parte de los empresarios por ese nivel tan bueno de asociacionismo que hay en Gandía. Bueno, dicho esto, pues también contentos con la marcha del hotel. Nosotros abrimos el viernes pasado
Fue una preapertura, entonces pusimos en funcionamiento 140 habitaciones, que es aproximadamente un 60% del hotel, y las llenamos todas, entonces muy contentos con ello. Este próximo viernes ya abrimos de forma permanente. Estamos rematando los últimos detallitos, nos falta, el hotel va a contar además con un spa de casi 700 metros cuadrados, un spa con, que al final creo que va a ser también una referencia en sí mismo, que en un par de semanas pues estaremos abriendo también el spa. Y luego un poco la guinda del pastel del hotel, para ese turismo de calidad, ese turismo también donde todo el tema gastronómico cobra una gran importancia, pues para el 18 de junio tenemos prevista la apertura del restaurante Marao, que está abanderado por el chef Paco Pérez, que como sabéis tiene en total tiene 5 estrellas Michelin, y estamos muy contentos de traerlo a Gandía. Entonces, en resumen, pues una experiencia muy positiva en este inicio de nuestra andadura en Gandía, que esperamos seguir muchísimos años y si es posible, pues seguir ampliando nuestra oferta en el municipio. Molt ha sigut el moviment que hem tingut a l'estand de Gandia, amb, per exemple, sorpreses en quant a visites. El ministre de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, José Luis Ábalos, ha volgut també passar-se per l'estand de Gandia a visitar l'oferta turística de la capital de la Safor. Seguim buscant, com no pot ser d'una altra forma, més municipis així a Fitur que estan portant tota la seva oferta turística. I si parlem de turisme, parlem de Fitur i parlem de la comarca de la Safor, evidentment Oliva està molt, molt present a esta Fira Internacional de Turisme. Estem amb el seu alcalde, David González. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, dèiem, no? Este any és una fira diferent, ha canviat de data, ja potser és un poc més descafeïnada en quant a visitants, però així ni tot era una obligació que es fera i una obligació, evidentment, que estiguera Oliva ahir, no? Sí, sobretot perquè no podem perdre la comba, és a dir, hem tingut una situació molt complicada derivada d'una pandèmia, és a dir, ha sigut unes causes sobrevingudes i, per tant, la vida continua i el turisme continua, l'activitat econòmica continua, l'activitat social i, per tant, no podem abandonar-ho tot. Per tant, tan pront ha sigut possible fer esta fira en condicions de seguretat, s'ha fet i Oliva, com un destí turístic molt potent, com un destí turístic valencià molt potent, havia de participar, mostrar la seva oferta i procurar captar nous mercats. Una oferta que, precisament la del vostre municipi, és molt ampla, perquè va des del pur turisme tradicional de platja fins als esports, passant per la naturalesa, la gastronomia, el patrimoni... Sou una ciutat que realment és molt completa, no?, en quant al turisme. Sí, Oliva comença ja a ser un destí turístic maur. L'estratègia que s'ha anat seguint al llarg dels últims anys i que continua seguint-se d'efectivament sumar al sol i platja, que són unes platges espectaculars, tota una oferta gastronòmica, cultural, de patrimoni històric, de recursos naturals. Últimament hem anat sumant allò del turisme esportiu, captant esdeveniments importants que no només funcionen per si mateixos. La Marxa Contador, per exemple, té més de 1.000 persones participants que venen en les seues famílies, que pernocten, que coneixen Oliva, sinó que, a més, funcionen de reclam perquè al llarg de tot l'any equips professionals, persones que venen a entrenar gaudint del mateix horari, del magnífic horari que té Oliva i del magnífic territori, el magnífic entorn, doncs venen a Oliva. I jo crec que això ens està funcionant molt bé i ens està obrint un sector important de mercat, però per descomptar que l'acompanyem en les nostres tradicions, la nostra cultura, que configuri una oferta important i que fan que pràcticament al llarg de tot l'any Oliva sigui un destí turístic a visitar. Una de les parts importants este any més que mai és aquesta necessitat de sentir-se segur quan te'n vas a qualsevol lloc turístic. En Oliva aquest problema no el teniu perquè sou una ciutat segura, s'ha demostrat, teniu molts metres, molts quilòmetres de platja, de costa, i per tant, anar a la mar, anar a la platja en Oliva mai serà un problema, en aquest cas. Sí, Oliva té un tipus de turisme que no és massificat, i això ja en si mateix és una garantia, però a més, jo sí que vull destacar que des de l'Ajuntament d'Oliva hem invertit molt per tal de garantir la seguretat de les persones que vivim i dels turistes i de les persones que es visiten. Per tant, efectivament, aquesta combinació d'un destí turístic per a sentir, per a viure, per a gaudir de la natura,
i d'aquests valors, no, que tant es busca la gent en aquests moments. A banda d'això, l'Ajuntament, per descomptat, fa un esforç important per garantir aquesta seguretat. Una de les grans novetats o un dels grans referents d'aquest estiu serà en breu, ara en juliol, aquest campionat d'Espanya de kite, que després vindrà precedit per el wing foil, que és una de les noves novetats que està molt de moda també al mar i que cada vegada té més gent. Com vos arriba, com arriba Oliva? Sé que tradicionalment ja ho és, no? Però com arriba Oliva a tindre un campionat d'Espanya tan gran i ser referent al Mediterrani del kite o d'esports nàutics? Bé, perquè ens ho van creure en el seu dia, és a dir, Oliva sempre ha sigut com una meca del kite i al llarg dels anys hem anat millorant. En aquests moments doncs, tenim canals públics per a la seva pràctica i quan se'ns va proposar la competició de la Sky Kiteboarding League, ens ho van creure i cada any hem anat millorant, hem anat cooperant amb els organitzadors, de manera que els organitzadors ja no entenen aquest campionat si no és a Oliva. Té unes característiques pel vent i per les platges úniques i jo crec que això és molt important, apostar i creure és molt important perquè si no, pues, òbviament, no se pot acompanyar d'una gestió seriosa. I damunt teniu un dels grandíssims kiteboardings, no? O kitesurfers, millor dit, d'Espanya i quasi del món, com a ciutadà d'Oliva, no? Això també vos omplirà d'orgull, imagina't. Sí, Quico Roig sempre mos dona moltíssimes alegries, estem desvanits amb ell i bueno, ell també ha sigut, en part també, motiu també de que Oliva també pues, se ho crega. Tenim altres, a banda de Quico Roig, està també Felip Timoner, hi ha un poc més major, és a dir que al llarg dels últims anys Oliva ha anat donant molts esportistes importants que han estat en primera línia, no? I això també pues, ens ompli d'orgull i ens ajuda a continuar treballant en aquest sentit. No sé, David González, si tu has provat el kitesurf. No, jo no l'he provat, la veritat és que no. Si tens ganes o no de pujar-te una taula. No ho descarte, quan he de tindre temps per a la pràctica. Jo sigo molt esportista, en este cas del bàsquet i d'altres esports, el kite encara no l'he practicat, però bueno, suposo que si algun dia tinc temps, perquè s'ha de, en fi, com tot, s'ha d'agafar la tècnica i tot això, bueno, procuraré gaudir d'aquesta experiència. Llevat de la broma, però moltíssimes gràcies, David González, alcalde d'Oliva. Moltes gràcies bueno, i a seguir gaudint de Fitur, que això queda molt encara per davant. Moltes gràcies. Bueno, ja hem sentit a l'alcalde d'Oliva, David González, que està a puntet de provar el kite, però llevat de la broma, quina barbaritat d'oferta turística tenen així al municipi veia Oliva per a poder oferir una platja amb seguretat i també molt més, ja l'han sentit. Acabem de parlar, ja ho hem vist, amb David González, alcalde d'Oliva. També volíem saber l'opinió i la postura, no? D'Anna Morell, vicealcaldessa d'Oliva, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, que bonic és estar un any més, quan semblava que no podíem estar un any més així a Fitur, no? Que bonic, sobretot, obrir les portes del turisme a la ciutat, una vegada ara que la vacunació ja va bé, és cert que l'any passat va ser un poc caòtic, però ara obrir les portes de la ciutat una altra vegada l'activitat a la gent, doncs això ens fa sentir l'emoció i l'orgull bueno, d'avui estar així. És una fira diferent, però és una fira molt emocionant. Efectivament, la veritat és que encara que podia semblar una fira descafeinada, no? En un percentatge de visitants menor que altres anys, però així ni tot sí que és de veres que no hem parat, ha sigut un dia sense parar ni un minut, amb molta relació, moltes sinergies amb molts pobles, i m'imagino que això ho farà créixer, evidentment. Mira, i sobretot és de les fires que quan parles de salut, quan parles d'activitat, quan parles de viure, és més real que mai. És més real que mai, entonces, aleshores sí que és cert que es posa en valor, tots posem en valor pràcticament les mateixes paraules, tornar a viure, gaudir del medi ambient, perquè és cert que la pandèmia ens ha demostrat lo important que és la tranquil·litat, lo important que és fugir de la massificació, l'entorn natural, els espais, els paisatges, i aquest és el punt més fort que porta Oliva avui a Fitur. Clar, perquè a Oliva, amb molta diferència, es podrà tornar a viure sense ningú tipus de problema. Sí, de fet, el nostre estiu, la temporada de l'any passat, va ser un bon estiu. Sempre, vaig a dir-ho entrecomillat, però la situació econòmica era molt difícil, però és cert que era un destí turístic que moltes persones que buscaven la tranquil·litat, que volien eixir en les seues famílies, buscava una ciutat com la d'Oliva, que podies compatibilitzar la vida diària, la tranquil·litat, la seguretat en les teues platges, el poder fer recorreguts, sempre la garantia sanitària, perquè allí no n'hi ha massificació,
i aleshores van tindre un estiu molt tranquil, els xiringuitos, els nostres xiringuitos, que són molt importants, també van saber adaptar el seu model per a fer en el compliment de les normes sanitàries, però és cert que oferint aquesta variabilitat, no?, i aquesta diversitat, que era sobretot també gastronomia a primera línia de platja, i això pues, no sempre en el litoral valencià es pot parlar d'això. Hem comentat un poc a rasgos generals amb l'alcalde, també ho farem ara amb el regidor de turisme més concret, però jo volia saber també on va dirigit el turisme d'Oliva, perquè teniu pràcticament de tot. Sí, és una gran pregunta aquesta, perquè nosaltres tenim una tipologia de ciutat, el nostre model urbanístic, perquè al final el turisme també, la promoció turística va lligar al model de ciutat, nosaltres tenim un model de ciutat i unes platges en uns edificis molt, molt baixets, aleshores sempre dic que poca massificació, però perquè nosaltres tenim un model urbanístic que ha protegit el litoral valencià, el 80% de les platges d'Oliva són naturals, tenim la marge Alpega-Oliva, tenim un centre històric molt característic, molt tranquil, i això comporta que podem ser ciutat d'acollida per a famílies en xiquets i sobretot també per a la gent gran. Tenim una bona ciutat per a la gent gran, però també hem pogut veure que també som un gran destí per a la gent jove. La gent jove també necessita llocs on poder viure, on poder transportar-se, on poder compatibilitzar l'oci saludable, i jo crec que Oliva ofereix això. Hem pogut veure en la presentació com també Oliva té espais per al kitesurf, per al wing foil, que també és una activitat nova que s'ha creat en la taula, que vas en la vela en la mà, que ha sigut meravellós, i jo crec que a qualsevol persona jove li agradaria vindre a gaudir d'aquest tipus d'activitat nàutica, però també és cert que tenim el karting, és cert que nosaltres també tenim el fons d'Alberto Contador, però darrere d'això n'hi ha molt de cicloturisme, n'hi ha molt d'avi de bicicleta, i jo crec que la gent jove té oportunitat de gaudir d'aquest oci saludable que podem oferir-li a la ciutat d'Oliva. Aleshores, estem parlant d'un model per a persones gent gran, un model per a persones, per a famílies que són més o menys de la meva edat, anem a dir, i després tenim el sector, els joves, que també poden tindre oci saludable, que és el que la pandèmia ha posat en relleu, la necessitat i la importància d'activitats esportives. Bueno, compte, jo el clave en el sector de la gent jove, Anna, tu què el tira més, el kitesurf, el wing foil, els kartings o les bicicletes, per on vas? Vaig a ser sincera, l'altre dia, farà 3 setmanes, he provat el paddle surf, que també és una varietat molt, bueno, m'ho vas passar molt bé, m'ha agradat moltíssim, sobretot perquè el paddle surf té l'avantatge que a les dones se li dona millor que als homes, per el sentit d'equilibri. Aleshores, m'ha agradat tant que vaig a anar per l'activitat nàutica. El wing foil no, perquè crec que no tinc condicions físiques, però sí que és cert que el paddle surf m'ha agradat. I bueno, la bicicleta, un poc més ja en l'àmbit familiar, també m'agrada molt. Bueno, pues anirem, jo crec que haurem de provar el wing foil, el provarem en Oliva, jo crec que encara que sigui a provar-lo una vegada, una, i ja està, s'ha de fer precís, no? Sí, n'hi ha que fer un poc d'esport previ perquè n'hi ha que estar un poc més en forma, però jo el convido al paddle surf també, i bueno, mos riurem moltíssim, de fet vas portar al regidor Calafat de turisme, el pobre no es va poder alçar de la taula, però bueno, ho vam passar molt bé, és molt divertit, i tenim unes grans platges per aprofitar-les i per a posar-les en valor. Al final això és l'important, no? Posar en valor eixa platja amb un turisme esportiu entre altres. Anna Morell, vicealcaldessa de l'Ajuntament d'Oliva, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i a seguir gaudint de Fitur. Moltíssimes gràcies a vosaltres, un plaer. Ja saben, toca anar a Oliva a provar el pàdel, el wing foil o el que vostès vulguin. Volíem també conèixer l'opinió o parlar amb Quino Calafat, que és el regidor de turisme d'Oliva, ja estem amb ell. Molt bona vesprada, Quino. Bona vesprada. Bueno, cita obligatòria a Fitur, no? Aquesta és la pregunta que estic fent a tots, però que és evident, no? Cita obligatòria estar així. Era precís vindre, a banda de que tenim un estant fixe, que som de les 5 poblacions que Diputació ha pogut muntar l'estant, era obligatori perquè saps que tractar a través d'internet aquestes reunions telemàtiques és inhumà, entre cometes, no? I la humanitat deve estar així i poder tractar amb la gent i poder fer un tracte en condicions, doncs sí, era precís vindre.
Bueno, vosaltres vos heu presentat, ho hem sentit també a la roda de premsa, entre altres coses teniu una oferta esportiva turística aquest estiu, bueno, que sí. lleva l'alè, no? Competició nacional d'Espanya de kitesurf, luego el wing foil que està ara també tan de moda, Alberto Contador, que també compta amb la seva prova, el Gran Fons, que ja és una tradició també més en Oliva. O sigui, sou una ciutat, ara més que mai, esportiva al 100%. Sí, a veure, l'any passat, en l'últim Fitur, el nostre president Ximo Pú va presentar que volia que fossin la comunitat de l'esport, no? Nosaltres ja teníem aquest camí, anem a continuar-lo i el que estem intentant és atraure encara més activitat esportiva. Sí que tenim el turisme actiu, que està creant-ne molta, esperem que enguany sigui un estiu molt bo, però avui, bueno, avui no, estos dies sí que hem fet ja tractes per aportar més coses a la nostra ciutat. Vull dir que de moment anem en la línia que toca. O sigui, que no parem així, no? No, així no podem parar. A més, saps què passa? Que tu t'hauràs fixat que no n'hi ha tanta gent, aleshores, si no ves preparat ja en unes certes reunions, no pots avançar. Vindre per vindre no es pot vindre. Llavors, el que teníem era preparar reunions amb gent, en empreses, i és el que estem treballant. Conta'm un poquet com funcionarà el campionat d'Espanya de kitesurf. Possiblement el coneguem un poquet més perquè la tradició del kite en Oliva, bueno, no és d'ara, però aquesta nova modalitat de kite amb una milotxa que no és tan llunyana, que la tens ben prop, a mi m'ha sorprès molt el wing foil. Com arriba, Oliva, aquesta nova modalitat que a més està de moda? A veure, el wing foil pot arribar a ser una competició olímpica. Estan ahí rondant. Aleshores, quan el creador, no, d'esta competició de kite, José Antonio, es posa en contacte amb la Federació Valenciana de Vela i a partir d'ahí naix, vale, la possibilitat de crear una competició nacional. Van anar a València, van dir, es queda així, dona'm un lloc, tu estàs fent kite, Oliva ideal. I així naix, vull dir, dicho y hecho, no van buscar res més perquè Oliva és perfecta en el vent que té per a poder fer kite i van dir, podem fer les dues competicions, ens ho van proposar, van dir que sí en seguida i aleshores tot seguidet. Estem parlant molt d'esport, però Oliva és molt més, evidentment, és estiu i la resta de l'any hi haurà una gran oferta turística, tant de platja, com és evident, com cultural, com gastronòmica, patrimoni, medi ambient. Realment teniu una oferta molt completa en molts aspectes, no? Sí, ara justament estàvem parlant amb Toni Gaspar i Jordi Mayol i David. Vull dir, Oliva no sols és vent per a fer kite, vale? Tenim Alberto Contador, no només és esport. Estem creant les rutes gastronòmiques, estem creant rutes de senderisme, estem creant fer sinergies en altres poblacions, perquè considerem que quan una persona acaba en Oliva i està una setmana i diu, bueno, jo ara què faig a Oliva, puc veure alguna cosa més? Oliva és una ciutat que vol que des de més compartim tot el que fem. Aleshores estem intentant contactar entre tots i diversificar el turisme i crear una base turística, per almenys en la Safora, entre tots els nostres pobles. Seria l'ideal i la creació d'aquesta sinergia fa que els altres pobles vinguin també a Oliva i nosaltres anem a l'altre poble a veure què tenim, no? Perquè realment no ho coneixem. I en això estem treballant en aquests moments. I a més, una de les coses que li preguntava a l'alcalde, a David González, i que em sembla molt important ara més que mai, és la seguretat d'Oliva en quant a l'aport que pot tindre qualsevol persona de fora de dir, jo vaig a Oliva i sé que no vaig a tindre ningú problema, sobretot ara en temes de salut, en temes de pandèmia i de contagi. Oliva i les seues platges i les seues rutes són segures. Sí, a veure, la platja Oliva, quan va començar la pandèmia, una de les coses principals que es preocupava és mantenir la distància social, com tu bé saps. Oliva té 8 quilòmetres i mig de platja. Només en una de les platges, quan va calcular quanta gent podia cabre, calculaven 50.000 persones ja en distància social. Aleshores van dir, bueno, és una barbaritat, anem a reduir un poquet més, no? I vam ampliar més el que és la zona de segura. Van crear una aplicació, el que volíem fer és que la gent no anara a la platja en concret, que sempre anava, sinó que antes de poder anar poguera veure si aquesta platja ja estava al límit, no? I va funcionar molt bé, la veritat és que va funcionar molt bé. Ara estem en la licitació d'un dron de salvament, inclús el mateix dron pot contar-te la gent que hi ha a la platja, la distància que tenen, porta bolles per a salvar la gent si està ofegant-se, vull dir, tot això fa que la nostra ciutat i sobretot la nostra platja siga més segura, evidentment. Ah, doncs quin millor destí turístic, Oliva, no? Per anar ara en estiu, però no sols en estiu, no? No sols en estiu, Oliva. Oliva i la Safor en concret té un microclima especial.
podem vindre tot l'any, perquè si no el menges una perera farcida d'estiu, el menges un arròs caldós en hivern, vull dir, gastronòmicament ho tenim tot. O un figatell tot l'any. O un figatell tot l'any, podem menjar-lo tot l'any, però vull dir que tenim tot el que vulguem, aleshores és un destí turístic anual. Bueno, pues, li ho preguntava abans a l'alcalde, has provat ja el kite o no? Sí, he provat el kite i el pàdel i és superdifícil, superdifícil. Damunt un any sense ni eixir anar a caminar, com aquí qui diu, és complicat, eh? Uf, barbaritats. A mi crec que no em veuran per ahí. No, a mi tampoc molt. A mi tampoc. Bueno, pues Quino Calafat, el regidor de Turisme d'Oliva, moltíssimes gràcies per estar ací, per contar-nos tot, bueno, i a seguir gaudint. Gràcies a vosaltres i fins l'any que ve. Bueno, pues seguirem ara mateix buscant més municipis, més ambient de Fitur i de turisme ací a IFEMA. Buscant, com no pot ser d'una altra forma, municipis importants de la comarca de l'Asafor que estan ací a Fitur també per a promocionar la seva oferta turística i entre ells, evidentment, està Xeraco i el seu alcalde Avelino Mascarell. Molt bona vesprada, Avelino. Hola, molt bona vesprada, encantat. Bueno, 41 edició de Fitur, una edició un tant estranya, podríem dir, s'ha canviat de data de l'habitual, sol fer-se en gener, un poc, avui hi ha més ambient, ahir estava un poquet també més descafeinat, però no es pot faltar a una festa i a una fira com esta, no? La veritat és que no podíem faltar, i més un municipi com Xeraco, que ha estat totes les edicions, i en guany, que és quan més es necessiten els que tenen alquiler, com és la platja de Xeraco, que té una oferta amplíssima d'alquiler d'apartaments, no podíem faltar perquè restaurants que han passat molt mal en la pandèmia necessiten que els turistes visiten la nostra platja, que donen treball a tot el món de l'hostaleria, i no podíem faltar perquè l'Ajuntament de Xeraco ha d'estar al costat de totes les empreses de servicis de la platja de Xeraco per a que continuïn treballant, per a que l'economia no pare i per a que tots puguen disfrutar de la millor platja del món. Ojo, ja en la primera resposta ja ho has amollat. La millor platja del món. Home, evidentment, per a qualsevol persona de Xeraco i qualsevol turista d'allí, ho és sense lloc a dubte. Sí, la veritat és que la platja de Xeraco podem presumir de ser-ho perquè obtenim tot, no? A part de tenim muntanya, tenim marjal, tenim platja, tenim una zona meravellosa com és el Cordó Dunar, tenim la platja que té molts servicis i això ens permet dir que és la millor platja del món. I precisament dels servicis, de tot el que està passant a la platja, ja, si van ara mateix, en quan veguen el vídeo, ja poden disfrutar, ja poden estar en el xiringuito, disfrutar, gaudir de la platja, ja està tot obert. Sí, la veritat és que l'any passat va ser un poc caòtic per la pandèmia. Hem après a muntó de tots els errors o tots els fallos o totes les inconvenients que se'ls van plantejar en l'edició passada. Enguany no ha sigut, enguany hem eixit més prontet de casa, hem estat previstos de totes les necessitats i hem muntat la platja més pronta que mai. I això que dona que els xiringuitos de la platja de Xeraco, que també són els millors del món, pues estiguen ja donant servici a la platja, especialment els caps de setmana, perquè encara estem en la temporada de que sí que es van a escola, però dona compte que en el mes de maig els xiringuitos muntats, passarel·les en marxa i en els servicis ja preparats per a donar totes les necessitats de tots els turistes, dels visitants, de la gent de l'interior que disfruta dels apartaments de la platja de Xeraco, pues tinga tots els recursos que estimen oportú. Xeraco té platja, és evident, té cultura, té patrimoni, té muntanya. Què li falta a Xeraco? No li falta res. La veritat és que ens faltaria l'hotel, no? Que ja estem treballant-ho, no? Ja estem en la modificació puntual per a poder instal·lar un hotel allí, per a tindre més servicis, no? La platja de Xeraco en estiu és espectacular, no és una platja massificada, però sí que és una platja abundant i sobretot de turisme de família, i el que necessita la platja és un servici que no tenim. Entonces necessitem un hotel sostenible en què pugui cobrir totes les necessitats que ara Xeraco no té. Entonces estem en aquest objectiu, però de moment, mentre arriba i fem els canvis, pues hem apostat per anar fent altres infraestructures i estem invertint molt en la platja perquè els que som de Xeraco entenem que la muntanya és nostra, que la marjal és nostra i que la platja també és nostra, o sigui que ho valorem tot igual. És que som de Xeraco, ho volem a tot a parts igual. Sostenibilitat va sempre lligada de la mà
d'un moviment també sostenible, un desplaçament sostenible amb bicicleta, amb patinets elèctrics, i precisament és una també de les grans bones notícies, no? Ixe carril bici, ixa forma de poder desplaçar-nos de forma sostenible, segura i sense contaminar, evidentment. La veritat és que quan vinguen els turistes que no tenen xarxes socials, que no ens segueixen pels mitjos, quan arriben es quedaran sorpresos, perquè quan arribes a la rotonda del Barco, la rotonda de la Nazaret Oliva, veuràs hi ha un carril bici, una acera peatonal elevada que en faroles il·luminada, o sigui, es trobaran en una infraestructura nova, espectacular, que l'han feta en tota la il·lusió per unir el poble i la platja. Què passa? Que, bueno, que és una inversió molt gran i anem fent-la en plaços, i ara el primer tram és un circuit que farà la volta des del centre de la platja, des de la mateixa entrada, podràs anar fins a la rotonda del Barco, en una zona segura i il·luminada, i arribaràs a la rotonda del Barco i ja podràs desplaçar-te per vora riu fins a la Torre de Guaita, i ahí en aquest circuit podràs arribar també hasta la platja de la Huir per vora del riu Baca, que és una estampa preciosa, i ho podràs fer d'una manera segura, una volteta en la que podràs disfrutar en família, que és la nostra platja, la platja serà una platja familiar, i podràs fer-ho disfrutar de tots els encaixos que tenim, fer la volteta i disfrutar del riu, de la platja i de tots els recursos que tenim. I de tot el municipi, que és, com bé diu, un dels més atractius o dels més bonics també de la comarca de la Safor en particular, però per què no, com bé dius, de tot el món. Avelino Mascarell, alcalde d'Oliva, alcalde de Xeraco, perdona, estic pensant ja en tots els municipis que estem així avui. Avelino Mascarell, alcalde de Xeraco, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, a seguir gaudint i a seguir també mostrant una platja i un municipi tan bonic com el vostre. Bueno, vos esperem en la nostra platja, vos esperem en els nostres restaurants, en els xiringuitos, i vos esperem sempre la millor platja del món, la platja de Xeraco. Moltes gràcies, Avelino. Ja l'heu sentit, és una, ho diu ell, una de les millors o la millor platja del món. Anirem a comprovar-ho pròximament. Molts són els municipis que també volen mostrar la seva oferta turística, però no poden vindre fins a la Fira Internacional de Turisme a IFEMA. Un cas exemplar és el de la Font d'en Carròs, que entre altres amb el seu castell del Rebollet pretén també arribar al màxim possible del turisme. A l'interior de la comarca de la Safor trobem la xicoteta localitat de la Font d'en Carròs, un poble menut, però amb un gran patrimoni històric, on l'Ajuntament ha centrat els seus esforços els últims anys per a rememorar l'esplendor de segles passats i que els veïns i visitants puguen imaginar com es vivia en aquella època. El castell del Rebollet, ubicat en un dels punts més alts del terme, va ser el lloc on es van assentar numeroses civilitzacions. Allí s'han trobat restes romanes i de l'edat de bronze, una fortalesa que Jaume I li va regalar a Francesc Carròs, però que un terratrèmol en desembre de 1568 va quasi enderrocar. Per això han sigut diverses les actuacions que s'han realitzat i que encara continuen fent-se. En el castell del Rebollet, els visitants poden observar el creixement i les diferents fases que ha tingut l'edifici. Primer en el segle XII i XIII i després una ampliació on s'observen les diferents maneres constructives de cada època, un lloc que atresora joies úniques. Tenim una letrina, no?, que és molt singular perquè es creu que és l'única que apareix a tota la Comunitat Valenciana i que es conserva en un estat i que qualsevol dels visitants pues, pot veure com està. Sí que és veritat que la part més visible puga ser la torre principal, no?, d'accés a lo que és el recinte, que és en la que estem ara treballant per veure si podem executar una actuació d'emergència, que és la que, per desgràcia, està degut a lo del terratrèmol de finals del segle XVI, pues, té un gran deteriorament. I per a contemplar el mar Mediterrani no n'hi ha millor lloc que assomar-se a este balcó de la Safor, una ubicació estratègica en el seu temps, però que també s'ha convertit en una imatge de postal on captar les millors fotografies. L'actuació s'ha executat en el que és la part est, i llavors si es posa en aquesta part est, no, on hi ha una torre, nosaltres diem la Torre de la Reina, no, que d'ahí es pot veure, és a dir, en moments de bona visió es podria veure fins i tot l'illa d'Eivissa, i llavors jo crec que és molt bonic, té una visió de tot el Mediterrani, no, i és el que dius tu, es veu tota la planura de la comarca de la Safor, que crec que és molt important, i sobretot pensant en els punts estratègics que buscaven en aquelles èpoques. Però no sols tot gira al voltant del castell del Rebollet.
També la muralla del Rafalí és altre dels atractius de la font d'en Carròs. Encara es conserven uns 100 metres del mur que protegia la població que vivia en el Rafalí. El patrimoni històric de la localitat és més que aquestes dues edificacions i en el casc urbà també s'amaga alguna sorpresa. També tenim l'edifici de l'oficina de turisme, que jo crec que és el gran desconegut, perquè és l'edifici probablement més antic que tinguem, que és l'edifici del segle XIV, que albergava antigament el que era l'Ajuntament, no? On es feien els consells, on podia participar i on es tractaven els assumptes més importants del municipi en aquells segles. Els espais a l'aire lliure són altres dels llocs que poden triar aquelles persones que visiten la localitat. Sendes homologades on poder gaudir de la natura i amb llocs d'esbarjo per a poder disfrutar del 70% de massa forestal que hi ha al terme municipal de la Font. La més gran, no, la més llarga que ja és del Xicotet recorregut, és la senda a la que pugem al cim de les Covatelles, que compartim els tres termes, el terme de la Font, el terme d'Oliva i el terme de Villalonga, no? En baixem pel Tallafocs i tornaríem a indensar-nos fins a plegar a lo que és el parc de la... el parc de la Plana, no? Que tenim aquests dos també espais importantíssims en el poble, que són d'esparjó, no? Per a que la gent pugui anar i quan acabi de fer la ruta pues, pugui sentar-se en els bancs, no? Que s'ha fet allí també una rehabilitació i s'han posat espais pues, per a la gent pugui esmorzar o pugui dinar. Però les inversions en la localitat també estan centrades en el futur col·legi Francesc Carròs, on gràcies al pla edificant està construint-se un nou edifici. Una escola que serà una realitat en breu després d'una inversió de més de 5 milions d'euros. I que creguem i esperem que al mes de setembre pues, pugui ser la realitat, que puguem traslladar ja l'alumnat que tenim en les aules prefabricades i traslladar-los al nou centre, al nou edifici que com bé dius, a part de primària, no, infantil i primària, pues este curs ja albergarà també el primer cicle de secundària, és a dir, primer i segon de l'ESO, pues també estaran en eixe centre si no passa res, és a dir, les obres van a bon ritme i creguem que es compliran els terminis que tenim compromesos amb l'empresa Dualco, que és la que està executant les obres. Més de 160 països estan ací a Fitur i també grans ciutats, com és el cas de Moscú, que ens porta esta cocteleria de la mà de Cristian. Cristian, muy buenas tardes. Muy buenas tardes, bienvenidos a Moscú. Bueno, cuéntanos, coctelero profesional por lo que veo, ¿qué vas a prepararnos? Así es, bueno, vamos a prepararos un Moscú Mule, un cóctel muy tradicional, un cóctel clásico, refrescante, un poquito picante por esas notas del jengibre. Y bueno, vamos a enseñaros un poquito cómo es, que es muy especial. Perfecto, adelante. El còctel, jo crec que la millor forma d'acabar aquest reportatge és provant precisament aquest còctel. Com has dit que se llamava, perdona? Moscow Mule. Moscow Mule. Vamos a ver què tal està. Muy bueno, muy suave. Nosaltres ja ens anem ja cap a Gandia. Gràcies i fins a la pròxima.